Necessitem paper de diari, plastilina, cinta adhesiva, una cullera, colorant alimentari, tisores, bicarbonat, una ampolla de plàstic, un got de vidre, sabó de plats i vinagre. Agafem el paper de diari, el tallem per la meitat i fem boles. Les anem enganxant amb cinta adhesiva al voltant de l'ampolla. Agafem la plastilina i li anem donant forma al nostre volcà. Si voleu, podeu decorar-lo. Posem 3 cullerades de bicarbonat dins el volcà. En un got de vidre hi posem 3/4 parts de vinagre i 1/4 de sabó de plats. Afegim una mica de colorant i ho barregem bé. Amb un embut tirem la barreja dins el volcà i prepareu-vos, que ja surt la lava.